penso que ja arribarà nel proclamar la independència. La nova pàtria catalana, on diu un ruc, fica una cabra. Hola, estic aquí amb una xaula de Montserrat. No és que m'han tancat, encara no m'han empresonat, eh? Estic amb una xaula perquè passaré aquí la nit i he vingut aquí amb la senyera, eh? Amb la senyera, perquè el seny hi era, eh? El seny hi era. Ara jo l'haig de retrobar. Suposo que en algun lloc estarà, eh? El seny jo no el vaig robar, eh? Jo l'únic que he robat aquí és la moreneta. Ai, no, no, això no. No digueu a ningú, no digueu a ningú. No, això no ho he robat. El que faré és amb aquesta senyera buscaré un lloc de la muntanya ben alt, ben alt, ben alt, ben alt, ben amunt, perquè ningú pugui pujar-me i tocar els collons. I plantaré la senyera. Senyera per proclamar la punyetera independència d'un cony de vegades. I així de passada em proclamaré presidenta de la Generalitat.cat. Eh? I la xusmés a fer punyetes. Després de molt meditar i de fer tot el dia logant d'una allí, he decidit que pujo aquí a Sant Joan i des d'aquí dalt, allò em semblarà bé, proclamaré la independència. I si n'hi ha algú que no li agradi, doncs que tingui paciència, perquè jo faré el que em donarà la santíssima gana. A més, estic en una muntanya beneïda i compto amb la... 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 no em surt, collons! Ah, sí, amb el recolzament de la Morelleta, que encara no li he dit res, però jo crec que li semblarà bé, eh? Me cago en la senyera! Hòstia, que se'm fot a la senyera i no em deixa veure res! Bueno, sí que acostuma a passar, que passi amb la senyera, hòstia, acostuma a passar que la senyera normalment no me deixa veure res, no sé, a veure, continuo buscant el seny, a veure que el seny hi era, el trobaré, però mentrestant, mentre el trobo i no, proclamaré la independència, apa! Ai, no hi ha res com ser una nina catalana i admirar i respectar la natura, contemplar les coses boniques quan vas per la muntanya, tenir un respecte per l'entorn. No hi ha res com ser una nina catalana i tenir... Hòstia, que cochino! Me cago en aquesta gent que ha pintat aquí, que ha pintat aquella... Ai, cago en cony que és una estelada. No, no dic res. No són cochinos, que és una estelada, eh? Sembla que si ets català i independent, encara que t'hi caguis arreu del món, sembla que està ben fet, eh? Això ho hauré d'aprendre. No ho entenc, no ho comprenc, no ho comparteixo, però deu de ser així. Pot ser per ser una nina catalana, tipus Generalitat, i de fer això. Hòstia, i que no ho sé, i que em dóna molta pinya de pintar la muntanya, no puc, moreneta, no puc! Ui, quin conflicte, quin conflicte. Me cago en l'hòstia, me cago en l'hòstia. Ja estava, anava a plantar la senyera, però no ha pogut perquè resulta. A veure on és. Mira, ja va. Ara passarà. Ah, on és? Que no lo veig, hauria de sortir a la càmera ja. Pues resulta que la policia m'està perseguint. Helicòptero que no sé si veurà, se veurà perquè així no reflexi del sol, no veurà. Però han vingut aquí que em volien casar perquè s'han enterat que volia presentar la senyera. Han vingut un paio de Madrid, expressament, de Madrid, allí no roben. Encara no sé el què, però ja ho descobriré. Va? I m'han dit, no, i a veure, de seguida he vist l'helicòptero, no em digueu paranoica, però estic segura que venien a per mi. Perquè no tenen res més millor a fer que venir a impedir a la nena de l'Elg que proclami la independència que dalt. Doncs jo continuaré, ho aconseguiré, agullo que ho aconseguiré. Ape! Us en recordeu? I quan en Lluís Armstrong arriba la lluna, i planta la bandera dels Estats Units, doncs ara jo he arribat a la muntanya, i plantaré... Mira que la trec, cuyo, aquesta. La senyera, plantaré la senyera, la plantaré.
El que passa és que sóc tan tossuda, tan caparruda, com a bona nina catalana de la... tipus Generalitat, que la plantaré al mig de la pedra. No he portat martell ni res, o sigui que no sé com collons la plantaré, però l'hauré de plantar, l'ha de plantar, perquè això s'ha de fer, a collons s'ha de fer. I si no la puc plantar, pues mira, escolta, m'hauré de quedar aquí i passar la nit aguantant-la, Pues si ve algú que estigui interessat en fer la pàtria catalana, si ve algú, pues mira, jo ja em veuré aquí. I preguntarà, tu qui ets? I soc Catalunya! I dirà, hòstia, per fi l'he trobat, que no se'm parava. I mira, pues aquí estem, Apa, vinga, au catalans, veniu, us espero. La nena de la... ha fet el que vosaltres no teniu collons a fer públicament. Proclamar... Me cago en la senyera, sempre igual, hòstia, no em deixa veure la senyera. Hòstia, se'n fot per mig i no em deixa veure. Proclama la independència i tallo perquè s'acaba la pila a la càmera. Vinga, fora. Ole, ja he pujat a la muntanya i ja he plantat la senyera, La senyera. El senyera, però encara no l'he trobat, però la senyera ja hi és, Llavors ara estic aquí i si des d'aquí... declaro des d'aquí que no puc dir res, és un lloc secret de la muntanya Montserrat, declaro que aquí mateix implanto la independència de Catalunya i aquesta serà la nostra capital, I per aquí suposo que... Bé! Oi, mira, una cabreta montserratina, una cabreta, bé! Què et sembla? T'agradaria ser catalana? Bé, oi, li sembla bé? Oi, vols ser catalana? Sí, bé. Què n'opines de Catalunya? Bé. Oi, pare, hosti, cabreta. No, el cul no, mai. Ai. Pare, cabreta, vine aquí, que encara em tiraràs el trípode de la càmera. Vine aquí, cabreta. Mira, cabreta, mira la càmera, mira que guapa la cabreta, La cabrita Montserrat serà el nostre símbol. Ja ho sento molt, però el ruquet català ja està molt gastat, A partir d'ara serà la cabrita. La cabrita.cat, La cabrita catalana, mira. Ai, quines banyes que té la cabrita catalana. Hòstia, ja t'han ficat les banyes abans de començar. Collons. Ui, saluda la càmera cabrita. Bé. Tot li sembla bé. Collonut això, tot li sembla bé. Apa. Ho peto una cabreta, bé, ai, però no em disciplina, babi. Apa, tira cap allà, vinga. Pues ja està, ja hem fet la independència. I ara, pues, m'hauré d'esperar aquí, a veure si ve algú. Perquè no sé si algú s'ha assabentat que avui mateix, avui dia 12 del 7 del 2013, acabo d'inaugurar la independència de Catalunya, aquí dalt a la muntanyeta, Com a nena de l'air, tipus Generalitat, he complit el meu principal objectiu, que era... Ja no me'n recordo. Quin era el meu objectiu? Ah, sí! Primer ser una nena catalana, tipus Generalitat, una nena de l'air, que ja ho soc de l'air... I després funda la capital de Catalunya i proclama la independència d'aquesta manera tan simbòlica, Amb la senyera. I ara així, no pot faltar. Pipirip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 
Cabreta catalana? Bé, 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 bé. Oi, no me fotis fora Catalunya, cony, que l'acabo de fundar. I que sempre igual, sempre igual, sempre igual. Quan la nena de les intenta parlar de la independència de Catalunya i fica per mig la senyera, sempre hi ha algú que la vol tallar el vídeo, que no la vol deixar fer. Tu, només que... Només que imposar, i tallar, i mutilar, i... Que ja no sabia com acabar-ho, que jo sentia. Alguna cosa farem, tinc jo, no sé. Catalunya.cat potser se quedarà en un fet virtual que...
seria el millor, eh? Seria el millor perquè jo ja n'estic fins als nassos, n'estic fins a cap damunt de ser, d'intentar ser una nena catalana, una nena de la tipus Generalitat. Ho he intentat tot, ho he intentat per tot el medi, he après el català de nivell C, ho he intentat, he intentat fer tot, he après a banyar sardanes, i me vull presentar a la manifestació de la Diada, vaig intentar comprar una independència, vaig intentar de proposar una alternativa per si los trillen d'Europa, presentar unes monedes que serien los patucos, los patucos, los patuquí, ho he intentat tot, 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 i Catalunya que m'ha donat merda, m'ha donat. He pensat de substituir el roquet català per la cabreta. I clar, l'avantatge que tenia el roquet català és que jo li porta el menjar una boixella està per la cabreta, cada dos per tres ens hem d'aturar aquí que a menjar aquestes boletes. A veure si t'agafa la cagalera. Me sembla que aquestes boletes no són bones. Oi? Si l'agafa cagalera abans de començar no farem res avui. Va, cabreta, anem. Anem, continuem el camí, vinga. Cabrite! On estàs, cabrite? Cabrite! Cabrite! Cabrite, què fots aquí dalt? Que no puc pujar jo aquí dalt? Que no veus que el roquet català té vacances i el necessito? Cabrite! Cabrite! Va, baixa, cabrite, collons! Ostres, ara me'n farà pujar aquesta cabrite! Però no pot ser això! No pot ser que em mataré! Que ho entens, cabrite? Va, vinga, baixa, vinga! Vinga, cabrite! Ja n'estic tipa, eh? N'estic tipa. O sigui, resulta que avui anàvem a portàvem la cabreta a la Santa Cova per venir-la, perquè com que... I resulta que substituirem el roquet català i la cabreta seran símbol de Catalunya. I havia pensat de dir-li cabritunya o alguna cosa així, eh? Llavors tots els habitants seríem uns cabrons. Ai, no, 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 no. No, uns cabritunys, eh? Cabritunys, vale? Llavors... Però és que la cabrita tot el camí se pare. Vinga, quan veu unes gerbetes per menjar cap allà, que veu no sé què per pujar cap allà, i n'estic ja cansadíssima, cansadíssima. I no pare de menjar. Li entrarà una cagalera i ja veuràs ja quina manera de començar la nova pàtria catalana. Amb la cabrita pujant les muntanyes, entrant-li cagalera, mare de Déu. I jo fet un fàstic. Ui, morenita, ajuda'm. Cabrete, ja tornes a menjar. Però que no arribarem mai. Que no veus que et vull anar a venir per la moreneta? Ai, mare de Déu. És que no hi ha manera, eh? No hi ha manera. Vull tornar a fer... Olé, cabrete, no. Res, eh? T'entraran cagaleres de tant menjar. Quina manera de començar la nova pàtria de cabritunya. Ai, quina manera. Amb un... No pot ser això. Cabrita, tu m'has de fer cas al que te dic. Que sempre te pares a menjar, no arribarem mai. Després començarà a ploure i nos mullarem totes. Què? Quieta aquí, quieta, quieta aquí. Apa, veus? El bo de la cabrita aquesta és que veus igual que els gossos d'atura. Ja te tinc dominada, cabrita. Ai, te portes molt bé, cabrita. Per ser una cabrita no ets gaire cabrona. Vinga, apa, adéu. Apa, ja veuràs tu com el roquet català. Vamos, una merda al teu costat. Tu seràs el millor símbol de Catalunya, la cabrita de Montserrat. Apa, fotrem la senyera i la cabreta al mig. Vinga, visca cabritunya, visca. Apa. La nova pàtria de cabritunya. Apa. La nova pàtria de cabritunya. Ai, que feliç. Hola, cabrita. Cabrita, hola, cabrita, què tal? Mira, no saps què? M'ha trucat el roquet català, que està molt trist perquè li han pres el lloc de treball, però és que li he dit jo, a veure, xiquet, on estigui una cabreta a Montserrat, què te creus que has de fer tu, imbècil? Que no veus que la cabreta té més ampeta i aquí ficada al mig de la senyera quedarà de bonica? Oh, així quedaràs bonica al mig de la senyera. Vamos, i això sona molt bé, molt millor, cabritunya que no roquitunya, eh? És que d'entrada, a veure. Mira, mira-te. Mira, cabrita. Mira, cabrita, com te pentino amb la senyera. A veure si t'agafa una mica de seny, eh? Perquè el seny hi era, eh? No l'he trobat. El seny hi era, però no l'he trobat encara. Cabrita!
jo acabem de fundar la nova Cabritunya, eh? La nostra pàtria. Apa, vinga. Vine, apropa't a la càmera, cabrita. A poc, així, mira que guapa que és la cabrita. Mira que guapa. Eh? Que guapa. Roquet català! Una merda el roquet català al costat d'aquesta cabreta tan bonica, home! Per l'amor de Déu! Que és que on teniu el gust al cul? Oi? Oh, això sí que és bonic. A més, la cabreta pot saltar muntanyes i balli un nido a la gana que el ruc sempre... Tu li dius, ves cap aquí, va enrere. Home! Eh? La cabreta l'únic que fa és que no te fa mai cas. Li dius, ves cap aquí, la cabreta va al seu aire. Puja a la muntanyeta. La cabrita va pujar la muntanyeta, sempre, eh? Apa, adéu, cabrita, t'has canxat del meu parlament, no? Vinga, pues això, ja acabo de fundar la nova pàtria de Cabritunya! Apa, visca la cabrita catalana! Apa, no, la cabrita cabritunyana, no, cabritona, no, la cabrita cabrona, visca la cabrita cabrona! Apa! Cabreta, quieta, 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 que ja tornaix a anar a menjar, tu. Ja tornaix a anar a menjar. T'he dit que no mengessis tantes porqueries que t'agafarà cagalera. A més, ara que estem aquí a recer, hem de tractar un tema important, eh? Bé, tot et sembla bé, tio, a tu, tot et sembla bé. M'agrada perquè el roquet català tot deia que no. No, no, tu, si més no, tot te sembla bé, em sembla perfecte. Seràs una bona mascota per la pàtria de Cabritunya. Escolta, hem de decidir a veure quina llengua emprarem, eh? Perquè jo havia pensat en fer un mix de cabreta català. Fer un cabritunyà o alguna cosa, que seria com si fos un català però dit a xiscles. Què et sembla? Bé, veus? Tot li sembla bé. Llavors diria, quiet aquí! Això seria un cabritunyà, per exemple, que és un català fet a xiscles. O collons! Això també valdria, pel nou llenguatge. Ja ho anirem pensant. Tu, cabrita, m'ajudaràs, que sí? Bé, veus? Aquest bé seria per donar aprovació a les coses. Això també formaria part del cabritunyà, la nova llengua de la pàtria de Cabritunya, Som-hi, cabrita, anem, perquè te veig que te fumbràs a menjar aquelles boletes i t'entrarà cagalera. Som-hi, ja has menjat prou avui, ja has menjat prou. Bé! Cabrita, me cago en diner que ja t'has tornat a fer caca. Mira que si te quedarà la culeta escalda, t'he dit que no mengessis tanta porqueria. Ara te l'hauré de netejar. Ostres, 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 vine, a veure. Ai, Déu meu, quina mania! Ai, Déu, ai, ai, anem, cabrita. Ja sé que no s'ha de deixar el paper allí a terra llençat, però se m'han repat pifles. Escolta, jo no penso plegar les caques de la cabrita, tu. Una cosa és fundar la pàtria de Cabritunya, però no plegar les caques que deixa la cabrita. Home, hasta aquí podíem arribar, hasta aquí podíem arribar. Anem, cabrita, anem, anem. Anem, que allò total és biodegradable. Anem, cabrita, espera aquí. Mira, veus, allò és la Santa Cova. Allí és on diuen que van trobar la primera morenita, que es va veure una llum, la van trobar allí. I després la volien baixar i la moreneta no volia, no volia. I sempre tornava a captar i ens feia tornar. I per això van posar aquí, aquesta església. Perquè la gent pogués venir a pregar, allí ho van trobar la moreneta. I ara jo el que faig és te porto allí dintre perquè et beneixo, perquè et beneixo i siguis un bon símbol per la nostra nova pàtria de Cabritunya. Venim, cabrita, anem. Ara no farem conya perquè això és una cosa sagrada i jo soc molt respectuosa. Ai, morenita, vinga, que et venim a saludar, morenita. Venim la cabrita i jo, Vinga, morenita. Anem cap allà, anem. Som-hi, cabrita, aprofitem ara que no hi ha gent perquè si no, no ho podríem filmar. Ja saps que sempre s'ha de ser molt respectuosa amb la gent que va i tot. I sobretot en aquests jocs, que són els jocs sants. Ei, l'obridor de portes, que vingo. A veure, obridor de portes. I és que hi ha un senyor que ens acompanya. Ja, aquí parlem fluixet, ja. Hi ha un senyor que ens acompanya. Sisplau, em pot obrir la porta que estic aguantant la cabreta? Sí, sí, molt bé. Sí. Només una miqueta. A veure, doncs ja passo cap a dintre. Sisplau, senyor.
Senyor, sisplau, mi pot venir el capet de la cabreta? Mi pot tirar una miqueta d'aigüeta? Sí. No beguis l'aigua, eh? Una creu. No, no beguis jo. Així. Vols una, tu? Ja està venida, vinga. Sí? Sí. Sí. També, vinga. Sí, a tu també, vinga. Sí, ràpid, que és urgent. Apa, oi que fresqueta l'aigüeta. L'aigüeta que hi ha aquí, on hi ha la Morenita, sempre està més fresqueta. Jo no sé si és beneïda o què, però fresqueta ho és un rato. Apa, anem, cabrita. Ja podem anar i fundar la nostra pàtria de Cabritunya. Perquè ara ja, amb la benedicció de la Morenita, jo sembla que tot, penso que tot ens ha de sortir bé. On vas, cabrita, on vas? Cabrita, passa, passa. Passa que ja estem a la sala. Mira, allí tens per veure, apa. Apa, sí que deus venir més deshidratada. Ojo, no et fotis un fart de Coca-Cola, que entre la Coca-Cola i les boletes ara sí que t'agafarà una cagalera ben bona. Hosti. Bueno, anava a fer alguna cosa més, però resulta que estic veient, no des d'aquí, des de l'altre costat de la càmera, que s'acaba la pila, vale? Això està, el que es diu... A veure si em surt. Això està... Acabat, eh? Vale? Mentre la cabreta veu, jo carregaré la bateria i ja faré una altra cosa després. Vinga. Adéu. Sempre m'ha fet...